Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui he decidit sortir a anar a fer un vol en bicicleta. I de pas repassarem vocabulari al voltant de les bicicletes. Com deia, avui he sortit a fer una volta en bicicleta. Fins i tot he hagut d'inflar les rodes perquè la tenia una mica deixada. Les rodes, les ruedes, una roda és una rueda, la roda és el conjunt de dues parts. Una part... Ui, avui això serà una mica mogudet. Les rodes tenen dues parts. Una part metàl·lica, que és la llanda, que és la part que subjecta al pneumàtic, que és l'única cosa que ens uneix amb el terra. Aquesta part de goma és l'única cosa que uneix el terra amb nosaltres. El pedal, o els pedals, los pedales, són on posem els peus per impulsar-nos cap endavant. Ho sento, però sense els pedals aquest invent no funciona. El seient, el asiento, no és imprescindible perquè la bicicleta funciona sense ell, però és molt recomanable portar-lo. Jo us el recomano de veritat. I no cal que us digui quina part del cos va recolzada en el seient. El plat és una roda dentada que uneix la força dels pedals, la força que fem amb les cames, amb la cadena. I la cadena funciona de corretja de transmissió amb els pinyons, que són unes rodes dentades més petites situades a la roda del darrere. Les bicicletes poden tenir diversos pinyons o ser de pinyó únic o pinyó fix. En sentit figurat, anar a pinyó fix, en sentit col·loquial, significa ser d'idees fixes o seguir una idea amb obstinació. En el vostre cas podríeu fer una frase com: estic estudiant català a pinyó fix. El manillar és on posem les mans i serveix per governar la roda davantera per posar rumb desitjat. En el manillar, a part de la palanca de canvi, també tenim el timbre. A mi no m'agrada posar gaire del timbre, però faré una excepció. Al manillar també tenim les manetes dels frens. Els frens, los frenos. Això sí que és imprescindible si no ens volem accidentar. Accidentar-se o caure's també es pot dir de forma col·loquial fotre's de cap o fotre's una galeta. Per exemple, la frase: el ciclista s'ha fotut de cap per un barranc. O el ciclista s'ha fotut una bona galeta. Per acabar, et vull recomanar que utilitzis la bicicleta. Desplaça't en bici, vés a comprar, vés al cine, vés a l'escola, a la feina. Tindràs un triple benefici. És bo pel planeta, bo per la teva butxaca, perquè el combustible són les teves cames, i bo per la salut. Així que ja ho saps, si t'ha agradat o servit el vídeo, doni un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!